Benvenuti a tutti, a vosaltres també, a la Vermuteria, la tertúlia sobre gestió de persones, amb què? Amb un parell d'olives! Sí senyor, aquest és un espai, com ja sabeu, on despullem el món de les organitzacions mentre fem el vermut. Un brindis. Bé. Aquí parlem sobre lideratge, cultura, estratègia! I també fem una mica de vermut. També fem una mica de vermut corporatiu. Tot ben amanit amb un toc d'humor picant, no? Com la salseta de les nostres braves. Així que, salut i vermut. Avui a la Vermuteria, a part de tenir una convidada molt especial, que és la nostra amiga Grani, està aquí per ser una mica atrevida. Per tant, Grani la granoteta avui està a la meva mà, pot anar movent de mà. Òscar, estàs molt... Estàs picantó avui, eh? Llavors, pot anar passant de mà en mà i ser la veu irreverent. Dit això, avui a la Vermuteria parlarem sobre què? Sobre quan la feina és passió, sobre alt rendiment i també sobre cremar-se. Però abans passem pel taburet, no? I saludem aquí a la bona gent de la Vermuteria. Senyor Dani Martos, que m'han dit que tens un sobrenom a Itàlia, però potser algun dia el destapem. Algun dia el destaparem. Com deia aquella amiga meva, llámame como tú quieras. Però molt... Avui vas fort, eh? Gràcies per tot, Albert. Un plaer estar aquí, com sempre. Marta, t'arriba! Hola! No em sé! Hola, Marta! Gràcies. Òscar Carbonell. Senyor Òscar Carbonell. Jo t'ho presento. Gràcies, encantat d'estar aquí. I benvingut, Albert. Exacte, benvingut. Un plaer tenir-te, Albert. Tinc la boca plena. Exacte. Ai, tonto. És que aquestes patatones de vermuteria... Sí, això ha sigut com un fals inici, no? Sí. Ha estat molt accidentat. En fi, què tenim avui? Avui tenim patates calentes, salseta de la que pica i converses que fan xup-xup, com ens agrada. Seguim amb la fregidora. Ja no és el forn, és la fregidora on hi ha aquelles patatones que tant us agrada. Esperem que els nostres oients, les nostres oients, si tenen algun marujeo corporatiu, com és habitual, ens ho puguin enviar en el nostre e-mail, vermut@pareidolives.cat. I mentrestant anirem tirant de notícies que trobem que són interessants i que són una bona obertura, no? Serveixen per obrir una mica el tema del podcast. Parlarem de cremar-se la feina, i és que ja abans de la pandèmia hi havia un estudi de Gallup que indicava que el 76% de les persones compromeses amb la seva feina han patit en algun moment burnout, s'han cremat. També hi ha un article de Forbes que menciona aquest estudi de Gallup i que deia que hi ha una formada recent de professionals i empreses dedicats a ajudar especialment a persones que més es cremen. I aquestes són les apassionades per la seva feina. D'acord? I també hi ha unes investigadores que diuen que, segons el seu estudi, la passió obsessiva incrementa el risc de burnout. És a dir, aquesta passió, no? M'agrada molt la meva feina, m'agrada molt el que faig, és que tot el que faig... Arriba un moment en què, sense saber-ho o sense esperar-ho, et pots arribar a cremar, no? I és un article interessant perquè també parla de que la passió harmoniosa, com a partida, pot protegir-lo. O sigui que, interessant. O sigui, s'ha de tenir passió, t'ha d'agradar el que fas... Bueno, parlen de la passió harmoniosa com a contrapunt a la passió obsessiva. Dels límits, no? Que parlava... Exacte. Que parla dels funcionals... Moltes vegades la Marta parla d'això, no? De posar límits i que aquests límits t'ajuden a ser més funcional. A gestionar-te millor, sí. Definitivament. I connectat amb tot el que he estat explicant d'aquests articles i notícies, per aterrar una mica més i fer-ho més tangible,
Hi ha un estudi que s'ha fet a Xile, més específicament, on la notícia és el bienestar laboral és más que un beneficio, és una urgència, no? I bàsicament el que diu és que segons aquest estudi, Contexto Pluxi 2025, diu que tot i que un 91% dels empleats, en aquest cas xilens, consideren molt important el seu benestar físic i mental, només un 14% es declara satisfet amb la seva salut mental. Per tant, passió desmesurada, burnout, salut mental, consciència de tot plegat, no? Moltes vegades aquesta passió, inclús diria que opinió personal aquí, la pressió social moltes vegades, no? També has d'anar més, has de fer més, i tu tens molta passió i tal, és el que en un moment donat ens porta a cremar-nos, i moltes vegades en entorns de professionals i de feina no ho veus venir, no? Quan et cremes ja és massa tard, no és allò de dir, bueno, això està calentó, no? Sembla que... Sinó que moltes vegades, per exemple, jo tinc el cas d'una persona molt propera a mi, de la meva feina, us diré que aquesta persona sempre estava... De fet, jo admirava aquesta persona, no? I la segueixo admirant, òbviament, però que és una persona que estava a tots els mítings, que sempre proposava coses, que sempre tal... Te n'anaves a les 7 de l'empresa, encara estava allà treballant, no? I jo pensava... La primera que arribava, no? Sí, la primera que arribava, contestant tots els Slacks, formava part de tots els grups d'expertise de diverses àrees. I en un moment donat és que aquesta persona està de baixa. Està de baixa per burnout, no? O ella no ho va saber dir, o jo no ho vaig saber veure, o ella no ho va saber venir, o ningú va saber dir-li posa límits, perquè en un moment donat... Jo crec que tots coneixem algun cas així, és una pena, tio, perquè dius, a banda de bones professionals, bones persones. Al meu cas, les persones que conec. Jo, justament aquell estiu, estava parlant amb una noia que va acabar amb cas de burnout i em deia, no, perquè me faré 2 o 3 dies lliures i tal, i amb això ja milloraré i ja... Després ja tiro, no? I ahir també tenia una conversa d'aquest estil, no? I clar, jo li deia, això no és una solució. Per què no és una solució? Perquè sempre vas al límit. Llavors, quan tu vas... És com a la muntanya, no? Quan tu vas al límit de la muntanya, clar, sempre pots caure cap al cantó que tu vols, però algun dia acabaràs caient cap al cantó incorrecte. Clar. Vas tan al límit que és molt difícil que puguis mesurar la perfecció cap a quin costat acabes caient. Aquest és el risc que veig jo. No sé com ho veus tu, Marta. Sí, és que l'estrès, en realitat, hi ha l'eustrès, que és quan està... O sigui, funcionalment, doncs, si us dic ageudeu-me, imagina que aquesta taula pesa molt, no? Entre tots ens estressem, ho podem moure de posició, però ja s'acaba aquesta acció. El problema és que anem tot el dia amb la taula a sobre quan hi ha el distrès, no? Que seria l'estrès negatiu, i el problema és que es valida i ja es premia segurament a les empreses. Aquest és el problema. Que ho premiem. Bueno, doncs, per acabar una mica aquesta secció i després donar pas a la barra brava, què hi ha darrere tot plegat, no? Doncs segons un article recent de Forbes, sembla que l'origen podria estar darrere del que s'anomena el performance punishment. Punishment! Punish me, Albert! Com més rendiment dones, més se't reconeix, però més feina reps. I probablement és el que li va passar a aquesta persona, no? Fins que petes. És molt potent, respon a tot, fa el delivery de tot, i clar, al final és el ser humà, no? És, tu em dones, jo et vaig donant, tu vas menjant, fins que rebentis. Però és que això és molt de mànager, en lloc de balancejar la feina entre els millors i els pitjors performers per tenir un cert equilibri, com a mànager, i jo ho he viscut, de dir gent que et treu la feina, tendeixes a treure responsabilitats i càrrega als que menys rendeixen i poses a les espatlles dels que et trassonen el partit. Exacte. Bueno, I com un demanes partit. més responsabilitat. Què es fan els partits, no? Què fa l'entrenador? Què faria un bon entrenador? Passeu-li pilotes a la ment, saps? Clar, de dir, ostres, com sé que aquest em resoldrà el partit o aquesta persona em resoldrà tal cosa, doncs mira, tiro d'aquests, que no sé si això, en un moment donat, ara que estic pensant allò en veu alta, també és, no sé si micromanagement, però pot estar relacionat amb dir, bueno, no? De dir,
al final amb la gent que confio, amb la gent que em tira, amb la gent que no sé què... Pot haver-hi un punt, sí. Pot haver-hi un punt. I jo tornaria, Dani, aquí, si em permets, a nosaltres mateixos. Sempre som nosaltres mateixos. I deixem donar-vos un exemple. Diem, jo quan era petit era molt mal estudiat. No. Molt mal No estudiat. puc creure això. Era molt mal estudiat. Petit, Estem parlant petit, no després. Perquè tu eres més de tio de Déus. Exacte. Llavors, què passa? Quan era molt petit, era molt mal estudiant. Era una persona molt creativa, molt esbojarrada, i llavors va agafar una profe, segon de primària, i va dir, va dir als meus pares, no us preocupo que això ho solucionem. Això ho soluciono jo! Això ho soluciono jo! Aquesta frase. Llavors van començar a posar-me deures extras. I el que era heavy és que a classe estàvem dividits pels bons i els dolents. Bueno, és que hi ha unes És a dir, segons la distància que estiguessis del profe, eres millor o eres pitjor. Llavors, què vaig aprendre jo? Que a base de fer la feina extra que em posava la professora, la meva posició a la classe anava millorant. Bueno, podies avançar. Però hi ha estudis on separen els llestos i els tontos i llavors ja t'etiqueten i no pots fugir d'aquí. Llavors, el teu aprenentatge que en base de l'esforç i la dedicació Ja. et porta a que la gent et valori, et respecti i es vegi millor, genera aquesta obsessió de, com dic jo, anar tot el dia apretant l'accelerador fins que cremes. Però et dic una cosa, i per acabar, fins que petes. Aquest és el Perquè punt. quan petes, tornes a la Petes. llista dels pitjors, perquè molta gent d'aquesta que és superbona, fa superbé la feina, no sé què, no sé quantos, després, en un moment donat, agafa la baixa per burnout, i no dic que tothom, però després hi ha gent que té una tendència a dir aquesta tia era molt bona, però ha patat, saps? No ha aguantat el ritme. I aleshores ja et posen a la llista dels pitjors. I probablement quan torni, ja, no és que et tractin com una persona malalta, però... Sí, no, és en plan, vés en compte, no apretis sí, massa, no apretis, tal, descuida. en plan, bueno, ja he tornat, però bueno. Escolteu, fins aquí la fregidora. Al final, idea final per connectar, amb el tema troncal que parlarem. Vas una mica truja o m'ho sembla a mi, ja? Aquest, tio. jo no sé si això Un brindis per anar quajats, tio, un dissabte, tio, abans de l'hora de l'Àngel. Escolta una cosa. Hauria de ser il·legal, això, tio. Aquest home ha vingut en bici des de Barcelona, tio, saps? I s'ha de tornar en bici a Barcelona. No sé si és vermut o és... No sé si és ratafia el que m'heu posat. Sí, ratafia de rupit. Una mica de moscatell. Per tant, el problema no és treballar massa, sinó saber parar quan tot ens apassiona, no? No sé, digue-m'ho tu, tio. És que de veritat, jo... No. Et veig... Digue-m'ho com en grani, tio. Jo diria de... M'heu fet llevar molt d'hora, Albert! M'heu fet llevar massa d'hora. Doncs saber parar, no? És probablement l'exercici que tots hem de fer. I jo, personalment, crec que sóc bastant bo en això. De moltes vegades... Tu saps parar. Quan ja veig que estic al límit del burnout, dir, tios, és que em cremaré. Per tant... I en canvi, jo hi ha situacions en què m'he donat compte que sóc el típic tonto motivado, saps? Que se'm flipa tot i... No ho sé, tio. Parlem-ne, no?, una miqueta sobre això. Jo crec que la barra brava, això... Jo caic sempre. Temazo, no? Jo caic sempre. I crec que un dia podem parlar... L'edat et fa que no puguis aguantar el que cantaves abans. A molts nivells. A molts nivells, però amb el burnout també. Perquè abans anar al 120% o 150% durant mesos era ok. I només millora això. Només millora. M'encanta. O sigui, suma-li 7 o 8 més i l'edat i moments vitals de que abans és allò que dèiem, ja tinguis nens, no tinguis nens, et dona igual, però abans tu deies, mira tu, si no ho puc treure ara amb els recursos que tinc, aquesta nit em quedo en les 4 del matí I ja està. I m'ho pico. Jo ara, 11 i mitja, dic, nois, hasta aquí hemos llegado. I de fet, et dono... I hasta aquí, i anem del foc a les braces, tio, perquè és que tinc els pebrots que m'exploten ja, com deia el gran Jaume Creixell. Anem a la barra brava, no, Òscar? Barra brava. Prepareu l'àlmax, que avui l'Òscar porta bitxo el que fa cagar vinagre, tio. Prepareu-vos, perquè avui parlarem de la connexió entre micromanagement i el motivador. Aquesta combinació entre aquell manager que te les fot doblegades i aquell treballador que és tan motivat que se les menja doblegades. Per tant, parlarem d'una escena d'una pel·lícula que es diu, en anglès, Horrible Bosses, en castellà,
els caps terribles. Spoiler! Llavors, anem a per l'escena. Avui serà una actuació en directe Home, Oh, en entre tot l'Albert cas, i jo. Oh! Per tant, per donar-vos una mica de context, l'Albert és el meu empleat. Jo seré el seu responsable, Molt bé. d'acord? Perquè tingueu clar. Llavors, és molt fàcil. L'Albert... Col·loquem-nos a l'escena, vale? L'Albert està arribant a la feina, està entrant per la porta i mira el seu rellotge. Són les 6:02. Mira la càmera de seguretat i diu, merda, hi ha el botonet vermell, m'estan gravant. Albert, tens clar l'escena? No. No? L'escena sí, però no són examinades. Tens clar que... Això està en anglès, tio. Ves al link, has de traduir en directe, aquest és el punt. Ah, tio, perquè som els animals, tio. Clar. Llavors has d'anar a la línia Tratan como 12. perros. 12, Línea 12. Hemos sido engañados, tío. Que algunos dicen que te dan un guión para leer y te dan una cosa para traducir. Llavors dic, Albert, Digue'm, Òscar, vens a la meva oficina? depèn, deixaràs la porta oberta o faràs com l'altre dia? Albert, Tio, estic molt preocupat. ¿por qué, tío? Ets un tio puntual. Ya lo sabes que sí, tío. Entens la importància de ser un tio puntual. Sí, tío, sí. Soy muy puntual. I això em preocupa. Perquè la càmera de seguretat em diu que has arribat tard. Què penses sobre això? Dios mío, no puede ser. 2 minuts tard, concretament. Llavors, o ets un mentider, el que sabem que no ets, No, por Dios, no. o el nostre sistema de seguretat està equivocat. Ha debido ser un grave error. Dios mío. I si aquest és el cas, no tinc cap altra possibilitat que despedir en Tomàs. Perquè el Tomàs ¿Tú vas? és el coordinador de seguretat Oh, de l'empresa. Tomàs. En Tomàs. Ai, tampoc. Ai. Haurà de fora el Tomàs, llavors. No, tío, no despidas a Tomás, tío. Es Tomás. Llavors, has arribat 2 minuts tard o no? No lo sé, tío, dímelo tú. Puede ser, tío, no lo sé. Estoy confundido, es muy temprano. Ets un mentider, llavors? Yo diría que no, pero ahora mismo no sé qué pensar. No que tu me digas, no. Tomàs? Tío, ¿qué estás haciendo, tío? Tomàs? No, por favor. No despidas a Tomás. Eso es too much. La confiança, Albert, és una cosa que funciona en aquesta companyia, amic meu. I tu saps que has estat treballant molt per aconseguir una promoció. Però com et puc promoure a VP de ventes si no puc confiar en tu? Llevo trabajando en eso desde hace 2 años, tío. Dios sabe lo que me ha costado. Sones com la... Perdó. Sones com la meva dona. Això és de la peli, eh? Ara imitaré a la dona. Hòstia, estic suant, tio. Ai. Confia en mi, carinyo! Confia en mi! Mentre s'està follant a tot el barri. Ay, Dios mío, no digas eso de tu señora, tío. Com pots saber que ella no ho està fent, Albert? T'estàs... No entiendo la pregunta, tío. No sé qué responder, tío. Esto es peor que los Charlies en el Vietcong, tío. T'estàs follant a la meva dona? No, por Dios, no. Estic bromejant. No. Per això ha arribat 2 minuts Pum, tard. pum. Sí, perquè la teva dona... Ella és molt millor que tu, sense cap mena d'ofensa. Vols una copa? No, por Dios, tío. Son las 6 de la mañana, tío.
Tu penses que hi ha alguna cosa dolenta amb els homes que beuen a les 6 del matí? Bueno, no soy un alcohólico, tío. Vols beure? Bueno, pero tú también beberás conmigo, ¿no, tío? Tu creus que sóc un borratxo? Tu creus que sóc un alcohòlic? Yo no he dicho esto, tío. És a dir, estàs bevent perquè jo anava a beure? No sé, tío. Estàs bevent perquè jo anava a beure? Pues sí, puede ser que sí, tío. Ara ho entenc tot. Et falten pilotes per treballar a aquesta companyia. Pilotes, que en sóc de bones! Grande Miquel Montoro, tio. I aquí acabem l'escena. Gràcies, Albert, per aquesta fantàstica actuació. Horrible, tio. I llavors, com hem pogut veure, en aquest cas tenim un responsable, que podríem dir que és un micromanager o una miqueta més passat de rosca. Maltractador. Llavors, volem parlar amb la nostra terapeuta, la que dit la Marta. Quines senyals d'alarma has vist en aquesta escena? Quines no he vist, no? Sí. Sí, li ha estat constantment posant a prova perquè digués el que volia, però llavors li feia... O sigui, li estava... Era humillant, era maltracte, era toxicitat pura. I com això connecta amb una cultura del rendiment? Del Rendiment. Aquesta frase, alt rendiment. Alt Alt rendiment. No el rendiment. Uau. Ajudeu-me. Perquè, Potser és un alt rendiment mal entès, no? O sigui, si tu tens m'agrada. un cap així, que ell el que entén per alt rendiment és que arribis a l'hora que... No sé. Ja entenc, no?, que la puntualitat en certes feines és important i tal i qual, però que a vegades, no sé, hi ha alguns líders que tenen algunes coletilles, com jo els hi dic, que entenen que és el rendiment i no ho és. Per exemple, el que comentàvem d'anar o no a l'oficina, no? Els dies d'anar a l'oficina i tal. És a dir, si hi ha un propòsit, jo vaig a l'oficina, encantat, però si no hi ha un propòsit, doncs potser no hi vaig. I hi ha managers que diuen no, és que tal persona és superpotent, és super senior, a més, sempre està a l'oficina i dius, des de quan a l'oficina és un element de performance, no? Doncs el mateix aquí. Jo entenc que aquesta persona, més que avaluar el rendiment de l'empleat, és un manipulador, potser encaixa més amb el tema de manipulador, narcisista, tal, i potser, fins i tot, és com una excusa de fer fora en aquest empleat fent-li sentir que és culpa seva, no? De dir, o te'n vas tu o acceptes que ets un pringat o foto fora el Tomash, que no té cap culpa, no? És que el rendiment és tot el contrari a aquest tipus de mànager, perquè el que promouen és una cultura que els esforços individuals, o sigui, els col·lectius estan per sobre els individuals, on tots ja tenim una connexió, treballem superbé junts, llavors des d'aquí tu pots treure el millor de tu. Un empleat no pot treure el millor de si amb un manager així, o sigui, és totalment el contrari. I continuant sobre això, no? Crec que una cosa molt interessant és com aquest tipus de persones, que és el que estàvem parlant abans, no? Aquest tipus de persones, aquest tipus de líders, de managers, com troben gent amb molta passió, gent molt dedicada, i els hi treuen tota l'energia fins que els deixen secs. És com allò de la gana amb les ganes de menjar. Quan són aquestes dues coses, genera un ambient molt autodestructiu i molt tòxic. Bueno, però aquesta gent són molt bona trobant aquest tipus de persones. O sigui, és que són molt bones trobant-los el que les motiva, el que les incentiva des de la por i jugant amb el pal i la pastanaga constantment, tio. I traient tot el suc d'alguna manera, tot lo positiu, i només deixant després la part negativa i cremar. I per això també es crema aquesta gent. I nosaltres hem vist exemples de gent que en un principi... Jo he patit burnout, o tampoc vull anar aquí d'això, però he estat al límit. I, tio, hi ha moments en què dius... Vull dir, el que més et flipa es converteix en gairebé, tio, algo que és que et consumeix per dins, tio, saps? Vull dir, no res més té sentit, no fas res Pots més que arribar a treballar. dubtar si t'agrada, no?, allò que fas, si... Bueno, ja no dubtar que t'agradi, és que sents dolor treballant, saps? Vull dir, un diumenge a la tarda-nit, tio, estàs dient, me cago en la puta, tio. Quan s'acabarà això, saps? No, és que el jefe té un poder, no? I si tu estàs sotmès a aquest poder dia rere dia, qui diu que sota algú que t'està constantment humillant... Però novament jo intento anar sempre a el que em costa més, que és l'autocrítica.
jo vaig entrar en aquesta dinàmica. Vaig ser jo que vaig entrar en aquesta dinàmica. Pues perquè ets jove, perquè escoltes uns cants de sirena, perquè ets ambiciós, perquè no t'estan dient directament fes això i rebràs no sé què i promocionaràs, però t'estan començant a premiar d'una manera factual, no? Que tu la sents d'una manera factual. De cop i volta estàs en uns foros on ets el més jove i la gent del teu voltant, hòstia, saps? Ets molt jove per estar en aquest foro, però després tu fas aportacions i t'ho van reconeixent i llavors això és un massatge en l'ego de l'hòstia, i si ets una persona que que tots tenim ego, però jo crec que de més jove jo he tingut l'ego bastant disparat, doncs vas entrant en una roda que és, no sé, és muy jugoncita, tio, saps? Llavors, Marta, una altra vegada, comencem a preguntar, vaig fer la mateixa pregunta, però Marta, com posem límits, Marta? Com una persona amb passió posa límits? Una persona que està connectada amb la passió. Ens oblidem d'aquest tio que necessito treure'l del cap aquest manager, sisplau, si no em costa. Clar, el problema de la passió... Bueno, hi ha un llibre que parla sobre l'enganxa a la dopamina, no recordo ara el títol, no? O sigui, nosaltres amb la passió ens anem enganxant el plaer que ens dona executar aquella tasca, el reconeixement, tot aquest feedback constant que rebem. Llavors, clar, el problema és que deixes altres àrees de la teva vida a part, no? I comences a només centrar-te en aquest pilar de la teva vida, que és la feina, no te n'adones quan et fa alguna cosa mal perquè ho estàs passant molt bé. Llavors, clar, al final el límit et posa molts cops al cos, perquè t'acaben de sortir símptomes o indicadors físics o mentals que et donen les senyals. Superinteressant el que has dit, no te n'adones que et fan mal. O sigui, és com que el teu cervell silencia, no? El que no resulta en aquell moment rellevant, no? Clar, sí, perquè és que, ja et dic, en el tema de l'estrès estem habituats a normalitzar-ho i a pensar que és una bona cosa. Llavors no podem aguantar fins a cert punt, quan som més joves encara més, però hi ha un moment que acaba sortint. I el problema és que potser surt al cap dels anys. Però o sigui, quan parlem del rendiment, jo sempre me'n vaig als esports d'elit. Sí. Fórmula 1, món dels escollits, saps? I no parlo Fórmula 1 de pilots que tenen pasta, com l'Stroll, que el papi ve i fot 20 quilos. No. Parlo d'enginyers i enginyeres, que estan allà perquè són l'elit de l'enginyeria. És a dir, pot conviure el rendiment amb el descans real? Què fan els esportistes? Jo tinc dubtes, Clar, és veritat que t'has d'obsessionar, perquè una persona que té el rendiment que s'està... Quantes hores està entrenant o practicant l'instrument que toca o fent una tasca, llavors hi ha un punt d'obsessió, però, per exemple, hi ha molts esportistes que a certa edat ja es retiren, no? Perquè ja han fet s'han exprimit i llavors ja potser fan el descans al final, exacte, fan una carrera més curta. Però fixa't que és que últimament he estat llegint més sobre aquest tema i els esportistes, quan veuen si tenen un potencial per arribar a un cert nivell, depèn de l'especialitat que tinguin, és a una certa edat, però és una edat que són nens, normalment, no? Són preadolescents, normalment. I llavors, si tenen molt de potencial per arribar, els hi fan un entrenament molt adaptat, però que al final és aixecar-se molt d'hora, entrenar molt, millorar força física, tal qual. Però arriba un moment que el que diferencia els que van als Jocs Olímpics dels que guanyen les medalles són coses... Són dècimes o a vegades inclús, si parlem de Fórmula 1, mil·lèsimes, no? I el que cada cop s'està fent més és treballar en contra de les creences anteriors, que és el descans és primordial. Dormir és primordial, perquè la diferència entre dormir 7 i 8 hores és el que pot donar una dècima en segons quina disciplina. Llavors, per això ho pregunto també perquè crec que el món de l'alta competició va un pas per davant en aquest sentit, de fer coses que en el món de l'empresa encara semblen contraproduents, però, tio, en el món de l'empresa a mi em costa veure-ho, tio. Em costa veure-ho perquè, precisament, el que veig és la persona que és top performer més, fins que passa el que dius tu. Un dia no hi és, tio. Sí. Perdó, però si l'utilitzes fins a arribar a exprimir-la i després n'utilitzes a un altre, si és tan funcional com per un objectiu concret, temporal,
però si vols que sigui sostenible, no. Clar que el descans està al servei. Però aquesta és la clau, la sostenibilitat. Clar, Sí, però què fan els bombers? Treballen 24 hores i després descansen, no sé si són 2 dies o sigui, treballen cada pocs dies precisament per després, quan toqui, donar el màxim d'ells. Vull dir, és entendre les limitacions del cos. I gran metàfora, bombers, perquè al final estem parlant de cremar-se, saps? I per mi No, en sèrio. hi ha aquesta frase... Hi ha diferents conceptes, no?, que trobo odiosos en aquest sentit, no? Tenir un mindset guanyador. Són aquestes frases d'això que arriba un moment que dius, a veure, siguem tots raonables. I crec que moltes vegades el sentit comú, que és el que hauríem d'aplicar, és el que no apliquem. I aquest és el cas perfecte. I tu pots ser molt apassionat del que vulguis. I la teva vida no només és allò que fas. Has de posar-te límits. Sí. Has de poder descansar, poder relaxar-te. I no negociar, o sigui, això m'ho va dir un company de feina fa molt temps i em va semblar un aprenentatge molt potent, que és no negociar amb tu mateix en aquelles coses de dir, si a tu t'agrada la bici, no deixis d'anar amb bici. Si t'has plantejat que tal dia te'n vas a dormir a les 11 i el dia següent t'aixecaràs a les 7 i tal, fes-ho, perquè jo és el que a tu et permet desconnectar, no tenir el mòbil, no sé què. No diguis, no, bueno, doncs avui apretaré més per tenir això de la feina feta que em donarà aquesta dopamina a curt termini, però a llarg termini m'està generant un problema intern que me l'estic menjant, digerint i cagant, no? Jo sol, i és una cosa que depèn de mi, no? I també un aprenentatge que em va donar l'Albert fa molts anys i que crec que és molt vàlid i jo sempre he fet servir, res bo, que és, ara semblarà també una frase de Paulo Coelho, però no, és d'Albert Alabau. Llegeix-la com si la llegeix Paulo Coelho. No. Llegeix-la com si fos grani, tio. Això serà... No, la frase de Paulo Coelho és molt més senzilla, la de l'Albert és més extensa, que és al final jo crec que hi ha una diferència entre els que vivim des de l'amor, l'amor per nosaltres mateixos, la nostra feina, el que sabem fer, i si t'agrada bé i si no, mira, jo sóc així o he escollit ser així, i els que viuen des de la por. En el cas aquest, el que feia aquest jefe contra el seu empleat era fotre-li aquesta por. Continua. Aquest empleat, en canvi, de Però dir... fotre-li aquesta por, segurament, a no ser que sigui un líder narcisista o un psicòpata, és una projecció de les seves pròpies pors. Que el problema és aquest. Sí, que tota aquesta penya són superconvincents perquè s'han repetit un discurs, se l'han cregut i tenen un to, un poder quan parlen, però per dins estan trinxats i estan cagats. Sí, però que jo el que vull dir, Albert, el problema és quan comences a treure-li capes a la ceba i vas veient aquesta penya que dius, tio, però ets un impostor de veritat, tio. Tu estàs cagat per dins. El que vull dir, Albert, és que aquest empleat, a la segona vegada que li diu la cámara de seguridad tal, també li podria haver dit, oye, si tú has visto esto, pues sí, he llegado tarde, ¿y qué? ¿Y qué? Y he vendido 50 millones de dólares y el que ha llegado a la hora ha vendido 2. Por tanto, sí, tio, el que passa és que això és una pel·lícula, sembla còmic, no sé però què, m'has de quantes deixar... escenes d'aquestes hem viscut, tio. Sí, però m'has de deixar acabar la frase, que encara no he dit la que tu em vas dir, que és... És una altra frase d'Albert, aquesta, no? Deixa't acabar la frase. Aquí és la frase de l'Albert. La frase de l'Albert era amb Leo Messi, però com a mi m'agrada el futbol femení ho faré amb Aitana Bonmatí. Vinga, ja. Quina és la diferència entre Aitana i el reste de jugadores, que són totes boníssimes? Aitana, Alexia, qui sigui. És, quan elles estan al camp, hi ha una sèrie de jugadores, en aquest cas, que van darrere de la pilota i la van seguint. Però hi ha una, o dos, o tres, que porten la pilota on elles volen. L'Aitana Bonmatí veu la pilota allà i ja diu, com m'arribi, fotré un passe cap allà i si estic sola, pum, xutaré gol. O sigui, ja està veient per on veu. O sigui, és la gran diferència entre els que segueixen la pilota i és no, la pilota, que no me llega, que no... I potser es cremen, se'n vas frustrats perquè els ha sortit un partit de merda i els que diuen de, hòstia, quan m'arribi la bola... Però és que Aitana, Messi, veus grans jugadors i grans jugadores que tenen una intel·ligència dins el camp o trasllades al món de l'empresa a qualsevol feina que saben llegir el joc. Que són... L'Aitana és intel·ligent sense pilota. L'Aitana està veient el joc. És com si estigués a la cabina del locutor veient el joc des d'una perspectiva... Però quan combines Paulo Coelho amb Albert Alabau, dius, si vius des de l'amor, la pilota va on tu vols. I a partir d'aquí, qui vingui a fotre't por,
tu li dius, jo ja Que maco, tio. Jo ja he seguit la pilota. Una abraçada aquí. Jo ja he seguit la pilota molt de temps. Ara, Marco jo el camí. jo I passa-me-la i... I fent un exemple més tangible, a mi hi ha un paio, no recordo ara com es diu, Mark Randolph o alguna així, que és un dels fundadors de Netflix. I és un serial entrepreneur, no? Un tio que ha muntat diverses empreses, ha tingut èxit, i el tio deia, clar, no sé si coneixeu el cas d'èxit de Netflix, hi ha llibres molt interessants, però bueno, al final van anar pivotant de model de negoci fins que es va convertir en el que és. El tema és que aquest tio que va estar al principi, des de la idea inicial fins d'això, deia jo hi ha una cosa que és innegociable per mi. Jo curro molt, soc molt disciplinat, soc molt apassionat, però els dimarts, no sé si era a les 5 Del matí? de la tarda. Aquesta De penya... les 5. No sé si era a les 5 o a les 6, però era sagrat, passés el que passés, ell plegava i era el dia que tenia cita setmanal amb la seva dona que sortien a sopar. I diu, ho he fet sagrat, i parlava també de dir, bueno, la importància de tenir una parella Sí. que I de cuidar-la, i de que cuidar-la. tenir unes aliances, que tenir un respecte, que respectar uns moments, no? I de dir, hòstia, tio, això és més sagrat que la meva feina, saps? I per ella això era important, però, no sé, els que teniu fills o els que teniu hobbies de X cosa, jo què sé, jo, per exemple, tio, el partit del Barça, tio, hòstia, apago el puto mòbil, tio, vull gaudir. Ara que tenim la sort de tenir un equip que està jugant de meravella, guanya o perdi, això és una altra cosa, però que últimament està guanyant, poder gaudir d'això, tio, per mi és important. Pues mira, jo et faré la contra. De que estic molt orgullós d'aquest any és... Jo tinc bessons, per tant, dormo poc, diguem-ho així. El que estic orgullós és que dir el Barça la major part del partit juga a les 9 de la nit. Jo no sé qui va decidir els horaris, però bueno, 9 o més tard. Aquest any, partit que fan a les 9, no el veig. Perquè he decidit que és més important anar a dormir a les 10 per aixecar-me després amb els nens a les 7 ja està bé, que veure el partit, aixecar-me a la mateixa hora i ja estar més cansat. Sí. Per tant, estic orgullós de dir això per mi és important, però és que això altre encara és més important. Bueno, i... Algunos dicen que són culers I no lo són. Saber escollir les seves guerres, no? El que deies una mica connectat amb la teva resposta anterior és això, no? Que en un moment donat hi ha gent que té una tendència a ser com també molt expansiva i allò de dir, se lo come todo, fins que peta. I hi ha un moment en què, bueno, doncs has de posar cert ordre, no, en la teva vida per no cremar-te, dir, està bé tenir passió, a mi em flipa el talent acquisition, m'hi he dedicat en cos i ànima a treballar en empreses, a muntar esdeveniments, a fer conferències i tal. Aquest any, per exemple, no faig la conferència, però era ja per una qüestió, al final no res és blanc o negre, no? Sempre és uns grisos, però una de les raons és no estava disposat aquest any a tenir aquella càrrega de tenir que muntar la conferència, de no sé què i tal i que qual, i preferia ser high performer en la meva feina, que bueno, em consideren key performer, però per mi soc high performer. Però és interessant, perquè tu també ets un tio que ets molt disciplinat i ets gozón a la mateixa vegada. I tu i jo a vegades hem de converses a dir, hòstia, estic fent coses que he somiat fer, que en altres moments m'haguessis dit que ho podria fer i diria, me doy con un canto en los dientes, però ara que ho estic fent no ho estic gaudint. Perquè no estic tenint el temps de fer-ho, estar present, processar-ho, sentir què significa per mi i gaudir-ho en el procés, i gaudir l'aprenentatge i el creixement que estic vivint, que l'estic veient quan miro enrere, però no estic sent capaç de processar-ho a temps real. I a mi això m'ha passat vegades, tio, també saps a dir, hòstia, ara tinc és el meu prime, no?, que diuen ara els bros, tio. No ho estic gaudint, tio. Jo crec que hi ha el FOMO, no? Que tots patim una mica de pensar que volem tenir moltes coses i al final és un tema de prioritats. Jo crec que parlàveu... Però és FOMO o... Per mi no és de cara a la galeria, per mi és No, coses que jo... No, és por a perdre't coses. Si tu no prioritzes i no tens una escala de valors i escollir implica renunciar i ens costa renunciar a algunes coses perquè pensem que ens ha de donar molt, però potser no ens dona tant en aquell moment perquè la persona que soc en aquell moment prioritza altres coses com dormir. Qui li havia dit a l'Òscar fa 5 anys que prioritzaria? Doncs ara sí. I amb això, si em permeteu, ahir amb un coach emocional que tinc em deia si acabo de beure aigua, però no he begut aigua. I deia, com jo agafo el vermut ara, no? Jo puc agafar vermut, faig el glopet. He begut vermut o no he begut vermut? T'has parat a sentir el gust... Has tocat aquell moment que el líquid cau a la teva boca, no? Que quin gust té,
com el saboreges, que baixa per la Jo, taula... honestament, admiro la penya que és mindfulness, admiro la penya que és capaç d'estar present. A mi no miro molt enrere, miro molt endavant i estic poc present, ho reconec. I aquest és el gran punt connectat entre la passió, el micromanagement, les preocupacions. Estar més present al moment t'ajuda a no estar tan en l'ICI, en el per què o en l'obsessió de fer. Per tant, més gaudir del vermut. Tio, i un brindis per això, perquè jo aquí estic present, tio. M'estic passant bé amb Molt vosaltres. bé. Se m'ha acabat el vermut, vermut. però... M'he fotut hasta les olives, tio, que estaven ben borratxes, tio, i estaven... M'ha patat el cap quan hem estacat, tio. I dit això, alguna cosa més sobre aquest tema? O passem a la secció Endavant. de Glassdoor? Fake o real? I ara entrem al racó dels malsons corporatius. Benvinguts a Glassdoor, Fake o real? Edició d'avui, cremades de tercer grau. Esteu llestos? Sí. Llesta? Sí. Em concentro. Espera, Em poso Vale. la posició. Som breus avui, Ah. I posarem el marcador novament actualitzat. No me'n recordo com m'he quedar l'anterior, però em sembla que va guanyant el Dani. No, però anàvem empatats. tio, Estan empatats. Anàvem empatats una altra vegada. Hombre, por favor. Jo vaig fer una B, tu vas Esto es ronda, no? Que vas fer una B? Ja Pot ser, està pot ser. aquí. Ei, és igual. No tinc favoritismes per No hi ha ningú. favoritisme. No. A veure, Albert el Bravo. El Bravo. El breve. Albert i Bravo. Vale, rediu al loro. Al loro! Que no estamos tan mal. Si ets solter, seguiràs sent solter. Si estàs casat, espera't un divorci. Real o fake? Això què és? Titular d'una review de Glassdoor. Real. Real. Ara l'he entès. M'ha costat el meu... Si ets solter, Sí, o sigui, el titular, si ets solter, seguiràs sent solter. Si estàs casat, espera't un divorci. Veritat. Segur. Sí? Veritat. Veritat. Ole! No. Molt bé. Review 2. Jornades de 100 hores a la setmana celebrades amb samarretes. I si ets part de la tribu, amb visites al bany del cap de vendes a fer farinetes. Això, això... Això és titular és molt Passa. Jornades de 100 hores a la setmana. Això és Albert. és el titular De què? d'una review de Glassdoor. Ah, de Glassdoor també. Sí? vale. Entres a Glassdoor i veus una review de X empresa, que no diré el nom, perquè si no, pues, igual ens fot aquí una demanda, i el titular d'una persona anònima que ha posat una review diu jornades de 100 hores a la setmana celebrades amb samarretes, punts suspensius, i si ets part de la tribu, amb visites al bany del cap de vendes a fer, Farinetes. i això ho faig jo, farinetes. Mentida. Mentida. És mentida, però podria ser veritat. Sí, l'únic que és mentida. No crec que un titular sigui... És massa llarg per ser un titular. No crec que ningú posi de fer farinetes en un... Però us dic una cosa, l'únic, el de fer farinetes. Ho deia d'una altra manera, saps? Era en anglès i deia una altra cosa que jo vaig entendre, no sé què, de coke, no sé què, i jo vaig dir, bueno, pues això és fer farinetes, tio, però insinuaven coses rares, vale? O sigui, doncs coses meitats veritats, meitats... Bueno, clar, jo jugo amb això. Jo no dic mai una veritat ni una mentida, tot és interpretable. No hay nadie en casa, saps? No hi ha ningú, La portera. Sí, jo sóc la portera. Review 3. És un lloc tan xungo que ja té mala reputació en alguns centres mèdics aquí a Barcelona perquè molts empleats han demanat la baixa mèdica per esgotament o burnout. Això sembla molt real, no? Molt normal, no? Sí. Podria ser. Correcte. Sí. Vinga, així anem tots... Correcte. Així seguim Avui estem tots empatats. alineats. Doncs correcte, teniu avui falta sí. molt... No fem trampes, el pròxim cop estem tots empatats aquí, Escolteu, i anem tancant, no? Què? Key takeaway, frase final, una per cap. Nois, noia, noies. Jo corre Jou si hi ha un mànager com el d'aquesta pel·li, per favor. Correcte. Corre, Jou, molt bona, tio. Tu què, Òscar? Jo que m'emporto és lo important que és riure i plorar al mateix temps.
Feia temps que no ho feia. I l'important què és? Això sí que és passió, la veritat. I després, quan jo visualitzo això, o el Jorge ho està editant, ho estic visualitzant, sento, per un cantó, vergonya aliena, però per l'altre cantó, molta satisfacció, perquè són bromes que em fan molta gràcia. Dic, ets lamentable perquè t'estàs rient de bromes pròpies teves. Però això és passió. És important saber... O sigui, la passió mola, a mi m'encanta, sóc un apassionat de moltes coses. S'ha de saber parar per no cremar-se. I l'última és Pray for Tomash. Pobre Tomash. Pobre Tomash, tio. Oh, Pray for Tomash. Oh, Òscar. Doncs jo estic una mica Paulo Coelho, tio. I penso que, no sé, jugo amb els símils del foc, de cremar-se, no? I crec que la passió és foc. El foc, tio, és transformador, no sé, em flipa molt. Sabeu que em mola el món de la cuina, que volia ser cuiner quan era adolescent. I com el foc té la capacitat de transformar la carn crua en Carne cruda! carne cruda! Però al mateix temps el foc sense aire s'ofega. I no sé, tio, aquest joc de paraules així m'ha fet pensar. Ens has deixat amb la inspiració. Germanes, germans... Fins aquí. la vermuteria. I això ha estat la vermuteria d'avui. Molt bé. Bueno, Si us ha agradat, comparteixeu, clica al m'ha agradat, que tens aquí un thumbs up, subscriu-te i ja posats, doncs dona'ns panoja o un cigarrito per mi i otro per mi colega, no? I si t'ha remogut, doncs descansa, digereix. I si t'ha fet riure, doncs, tio, va seguir gaudint. Vermut en mà i ara a fer un vermut, que prou curres, tio. I a més, 11:58, dissabte, hora de l'Àngelus, hora de plegar, tio. però és l'hora de començar És un hora vermut, en d'anar, realitat. així que, Apa. guapos, Vinga, Endavant! un gaudi, com sempre. Seguim. Ho he passat molt bé, esperem que us agradi. Fins aviat. Fins aviat. adeu.